l'holandès Stieflenick, que és el 82, ha participat a la volta, les 3 últimes voltes seguides, ben aixecada la bandera vermella, i ja és transferida al punt de sortida, on baixa la bandera i els comissaris, els conductors, posen els rellots en marxa i comença la represa amb la Totali. Per tants amics de casa de l'opinió veïns de Mataró que han decidit reunir-se aquest matí amb nosaltres. Es va disputar aquí a Mataró. Van ser Roman Lamarchà i Boris Valé, i el segon, els que estaven... Posem aquí. Bueno, diciendo que felicidades por este entusiasmo de este nuevo mayor. Como ahora sabemos sobre el recorrido de la prueba, como dirá, yo creo que los unos de l'aigua. Este premio José Rada, de Sant Catussa, Catalunya Cap, que és un mundial polita ningú, que bé. El Tinko, Saxo Tinko, que vol que tingui els pantalons, que bé. Omega Pharma de Grans. Ha estat el guanyador del Tour de Sant Lluís, als Estats Units. Va estar el segon de la Tribuna Adriàtic i, per tant, és un especial convidat. Els companys ara de l'equip Saxo, per tant, d'Alberto Bertador, ha signat també el Sal 26, l'últim malestar, que estaria fort, que el temps de les Sants. I bé, doncs veient ara, doncs, l'arribada dels diferents corredors per a ser el Tour. Estem ja pràcticament a les acaballes. Us recordem que d'aquí se situaran sota l'arc de sortida els corredors, perquè després es farà allà l'acte protocol·lari del tall de cinta, enguany repetim una vegada més, amb el joc especial de la seva satisfacció, tant per la volta com per l'homenatge que se li ha fet a Joan Alonso. Estem especialment satisfets per aquest bon nombre de persones que han volgut ser avui presents a la sortida d'aquesta etapa i que d'una forma o altra us esteu retenint aquestes imatges de veure els ciclistes dels millors equips del món en aquesta categoria màxima que té la Volta a Catalunya, o per exemple l'últim corredor que està sent objecte d'entrevista, que és el dorsal al punt de final. És Gerard. Aquest corredor que fa una acció... Una foto!